Amb motiu del Dia Mundial del Medi Ambient que es celebra el 5 de juny, l'Auditoria Atrium Viladecans ha acollit l'obra de teatre I Grigor, la terra s'escalfa. Donar a conèixer als més petits què és el canvi climàtic I quines són les accions que poden fer per ajudar el medi ambient I reciclar són els missatges de fons que vol transmetre aquesta obra. Aquesta representació és una iniciativa del Departament de Medi Ambient. Doncs demà és el Dia Mundial del Medi Ambient, un dia en el qual totes les administracions I un conjunt d'entitats socials doncs, fan actes per sensibilitzar de la problemàtica ambiental que té el planeta. En aquest sentit, des de l'Ajuntament el que hem volgut és continuar la feina dels projectes educatius que fem durant tot l'any I en aquest sentit hem adreçat, hem facilitat una obra de teatre que es diu I Grigor, la terra s'escalfa, que va sobre... Aquesta obra de teatre destinada als estudiants de primària té com a protagonista el Nil, un noi que a través del seu viatge al voltant del món anirà trobant mesures d'estalvi d'energia, reciclatge, així com de mobilitat sostenible. Doncs venim a veure aquesta obra perquè aquest any, al cicle superior a 6è, el projecte interdisciplinari ha estat sobre el canvi climàtic I quan es van oferir la possibilitat de venir a veure aquesta obra vam pensar que era una bona cloent del projecte. I venim a veure aquest espectacle per després fer uns treballs relacionats amb el medi ambient a l'escola I per participar en el cicle de l'educació mediambiental. Doncs al principi tot el que anava al projecte era primer que coneixessin causes I efectes del canvi climàtic I la part de conscienciació I veure quines petites coses podíem anar fent nosaltres perquè aquest canvi doncs, no es produeixi o no s'acceleri de la manera que s'està produint ara. Conscienciar-los de la importància que té el cuidar el nostre medi ambient I tenir-ne cura de tots els nostres residus, de tot el que nosaltres estem fent servir. L'obra de teatre forma part d'un cicle de tallers realitzats a les escoles per treballar els temes sobre reciclatge I els problemes que comporta el canvi climàtic.